La Garrotxa ha estat una de les comarques escollides per la visita de 6 periodistes estrangers. Són articulistes de mitjans d'Anglaterra, Escòcia i Irlanda i han estat convidats per l'Associació de Càmpings de Girona. L'entitat els ha portat a 4 càmpings de la demarcació, entre ells a l'Ava de Santa Pau, amb l'objectiu que els comunicadors divulguin les particularitats de la zona. Intentem donar a conèixer la nostra comarca i això no hi ha res més factible, que et vinguin ells personalment aquí, que te puguin entrevistar a tu, que te puguin preguntar i ells escriuen en la seva premsa local el que realment han vist i han palpat. L'experiència pels periodistes és bona, ja que la gran majoria desconeixia una zona que els ha sorprès gratament. I'm an Irish journalist and basically we're over here in Girona to have a look at something aside from Barcelona. A lot of people obviously know Barcelona, so it's good to see another side to the region and to look at accommodation that will be suitable for families and a kind of variety of different places and areas of the Pyrenees that get overlooked by a lot of Irish tourists. I'd been to Barcelona and I've been to the coast, but I've never been inland to the Pyrenees, to this volcanic region, so it's lovely to see a different bit of Spain, a different landscape with different colours, a different ecology. Després de passar una nit al càmping Lava, visitant les seves instal·lacions i espais propers d'interès turístic, els periodistes visitaran diversos càmpings de la Costa Brava. Ara només cal esperar una bona crítica per atreure els seus lectors cap a la demarcació.